Hola, molt bona vesprada. Ja estem veient que estem en el lloc habitual dels últims dies, quan arriba el test de magazín a Telesafor. I és que un programa més tornem a parlar dels Premis Grupo Radio Gandia. Recorden, la gala tindrà lloc este pròxim divendres, el dia 8, en la sala del Teatre Serrano. Les portes s'obriran a les 7:30. Per cert, que si vostès volen veure-la en directe, allí en la mateixa sala, podem passar per els estudis de Ràdio Gandia Ser en el carrer Loreto, número 34-36, per arreplegar la seva entrada. Arriba Buicana a la gala, arreplega les seues entrades i ese divendres forma part del públic que estarà allí en el Teatre Serrano. Diversos premis, un total d'11 categories. I avui anem a centrar-nos en la categoria d'educació, que ha recaigut en qui és la rectora de la Universitat de València. Ella és veïna d'Oliva, Mavi Mestre. És la primera dona en ocupar este càrrec de rectora de la Universitat de València en els 500 anys d'història d'aquesta institució. La seva trajectòria avala aquest premi que va replegar el pròxim divendres en la categoria d'educació. Una entrevista que s'ha realitzat per responsables del mateix Departament de Premsa de la Universitat de València. Estem a la Biblioteca Històrica de la Universitat de València, al seu històric edifici del carrer de la Nau, l'antiga seu de la universitat. I estem amb la seva rectora, amb la rectora de la Universitat de València, amb Maria Vicenta Mestre, Mavi Mestre, guanyadora del Premi Radio Gandia. Aquesta és una entrevista produïda per la Universitat de València a través del seu taller d'audiovisuals per al grup Radio Gandia. Rectora, benvinguda a sa casa. Enhorabona també per aquest premi que ha rebut. Ens agradaria saber com ha rebut vostè la notícia d'aquest premi? Un premi sempre rep amb molta alegria i molta satisfacció, perquè sempre un premi és el reconeixement a un treball, a una trajectòria, a una tasca ben realitzada, i en aquest cas doncs jo l'entenc com un premi no sols a la meva persona, per la meva trajectòria acadèmica o professional, sinó també molt vinculat a la Universitat de València, que és un projecte de moltes persones que fem possible la universitat cada dia. Pense que ha influït molt el ser la primera rectora d'aquesta universitat que té 520 anys, que enguany celebrem 520 anys. Però a banda d'aquesta satisfacció per el reconeixement del treball que he fet, però també de lo que suposa la Universitat de València per a la nostra comunitat, però també per a Espanya i a nivell internacional, doncs una satisfacció molt especial perquè el premi vinga de Gandia, de la meva comarca, de la Safor, on he crescut, on he viscut fins a l'adolescència, fins que vaig vindre a estudiar a València, i on tinc encara arrels i records molt importants en la meva vida. Aquest reconeixement li arriba des de la seva terra, des de la seva comarca, de la Safor. Ens podria dir quins records guarda de la seva infantesa i d'aixòs primers anys d'adolescència a Oliva, al seu poble natal? Pues records, els records de la infantesa, m'agrada dir que la memòria sempre és selectiva i ens quedem sempre en els records millors, aquells que han marcat també una empremta en la nostra vida. Quan jo recorde els primers anys de vida i la infantesa, pues recorde unes experiències que avui en dia ja és difícil que els xiquets i les xiquetes tinguin, com era eixir a jugar al carrer, com era utilitzar per a jugar aquesta muntanya de Santa Anna que estava al costat de ma casa i que anàvem a la muntanya a jugar, a córrer per la muntanya, a tirar-nos per les esgolaores que hi havia allí de pedra, i amb tota la tranquil·litat del món, amb tota la seguretat, els pares i les mares tranquils que estiguem per allí jugant, i això feia que tot el que era els xiquets i les xiquetes del carrer i del barri de Sant Roc, pues fèrem uns lligams molt forts, perquè a més tenim l'escola allí, l'escola de Santa Anna. Per tant, l'escola i l'espai lliure, el temps lliure, confluïen en el mateix lloc per a jugar i per a passar-ho bé. Per tant, això són records molt importants i que jo crec que es troben a faltar ara, els xiquets i les xiquetes, doncs sí, els pares i les mares porten al parc, però és diferent a tindre ja aquesta llibertat de moviments,
des d'un ambient totalment segur i d'amistat i de tranquil·litat, pues la veritat és que són records importants. Després ja, quan penso pues, en l'adolescència, ja passes a l'institut, ja és un altre nivell de relacions, ja comences a fer ahir amistats que moltes d'elles continuen encara després, quan estudies en la universitat, però també el record que tens és d'una societat que encara no era lliure, no teníem la llibertat d'expressió ni la llibertat per manifestar el que pensàvem en diferents ambients, i fins i tot també uns moments, una etapa en què la dona estava més orientada encara al estar en casa i criar els xiquets i les xiquetes o encarregar-se de les persones majors dependents en casa. No recorde aquesta incorporació massiva, com devia ser, de la dona al mercat laboral. Nosaltres encara vivíem amb xiques i xics, sobretot xiques, que podíem fer la primària, després el que era el batxillerat, però que no es continuava després estudiant, perquè tampoc la universitat era per a totes i tots. Per tant, jo diria que encara era una societat amb privació de llibertat i amb una presència més reduïda de la dona en el món professional i fins i tot en la societat en general. Com és que es va decantar per estudiar la titulació de pedagogia? Val, pues la veritat és que jo pensava fer història. A mi m'agradava molt la història de l'art, m'agradava molt llegir llibres de història i pensava matricular-me d'història. Però en aquest any, en l'institut, ens van dir que s'implantava en València una carrera des de l'àmbit de la filosofia i de l'educació, que era psicologia, i realment era filosofia, Ciències de l'Educació i Psicologia, en castellà, perquè sols s'estudiava en castellà aleshores. I a mi em va cridar l'atenció la psicologia perquè pensava, no sabia molt bé el que era, en aquells moments no sabia molt bé el que era la psicologia, perquè sols havíem estudiat un poquet en la filosofia que havien donat en l'institut, però molt poc, però pensava que aquesta psicologia em podria ajudar a conèixer a les persones. I fins i tot ajudar-les en els seus problemes. Aquestes dues idees, el conèixer més a les persones, les relacions entre les persones i poder ajudar a les persones en problemes, és el que em va orientar, el que em va decidir estudiar psicologia. Quines són les principals dificultats que vostè va trobar com a estudiant en aquesta etapa inicial en la Universitat de València? I també ens agradaria conèixer quines van ser les principals satisfaccions que va tindre durant aquesta època que a tots ens marca, que és l'època universitària. Dificultats, no sé si denominar-ho dificultats, però sí que una pressió important per a mi era passar de l'institut a la universitat, un món totalment desconegut, des d'un poble relativament menut, del que jo no havia eixit mai, a una gran ciutat, que per primera vegada tenia que viure allí. Una pressió, dic una pressió, el tindre que aconseguir notes altes per a tindre no sols beca, sinó beca salari, perquè jo sense la beca salari d'aleshores no hauria pogut estudiar en València perquè els meus pares no haurien pogut pagar l'allotjament més les despeses dels estudis universitaris. Per tant, jo era bona estudianta, però tenia aquesta pressió perquè la beca no era un 5, la beca era per als millors i les millors estudiantes. Per tant, podia ser que en un any, en un 8 de mitja, pues, el venia justet per tindre la beca, no? Per tant, aquesta pressió sí que existia, ja dic, no dificultat, però sí pressió. Després, també una altra dificultat era el tema de la llengua. Jo havia estudiat en castellà, perquè abans no s'estudia en valencià,
però quan jo vaig arribar ací a València, i estem parlant dels primers anys de la dècada de 70, jo arribo ací en l'any 73, i la veritat és que el ben cert és que el parlar valencià el miraven un poc per damunt del muscle com que los del pueblo llegan a la capital i no s'enteren de nada. Entonces era com una cosa d'un nivell més baix el parlar valencià. I la gent bé parlava castellà. I per suposat, en la facultat, tot el món parlava castellà. Entonces, això sí que era com que pensar en valencià i traduir el castellà, però a nivell de tot, no? per expressar-te després en els exàmens, etc. No? Per tant, això sí que és una dificultat. Per tant, jo valore molt el que la gent que vulgui pugui optar per estudiar en la llengua que és la seva llengua prioritària, no? O principal. I després, jo la veritat que dificultats afortunadament no n'ha tingut en els estudis, i sí que vaig tindre també unes experiències molt positives perquè molt prompte els professors que han sigut els meus mestres, el professor Carpintero i la professora del barri, doncs molt prompte em varen demanar que col·laborara amb ells en investigacions. I llavors jo en segon curs ja de carrera em vaig incorporar en pràctiques en l'Hospital General, que aleshores no tenien pràctiques en la carrera, però sí que em vaig incorporar a una investigació per a diagnosticar aspectes d'ansietat i depressió en persones infartades amb infart de miocardi en un projecte pioner que es duia endavant i per tant jo, per mi, aquesta experiència va marcar la meva decisió de dir sí, m'agrada la psicologia i ja tinc clar que no tinc que estudiar història, tinc que ser psicòloga. I això és una experiència molt positiva, més aquesta possibilitat d'incorporar-me a grups de recerca, també en història de la psicologia, en psicologia clínica, i això ho recordo jo com una... Em va obrir després les portes realment a quedar-me en la universitat. I després l'altra experiència molt positiva també és les relacions que fas amb les persones. I relacions que després igual els llocs de treball ens separen, però que continues tenint aquest lligam amb aquestes persones. Una d'elles compartint premi en aquesta edició dels premis de Ràdio Gandia. Mercè Morell pues, era companya meua en l'institut, però després vàrem estudiar juntes. Ella va tirar per la branca de Ciències de l'Educació, jo vaig tirar per Ciències de l'Educació, però també vaig fer Psicologia. I bueno, pues ara es veiem menys perquè ella està en Oliva i jo estic així, però realment pues és una amistat que era molt forta en aquells moments i que mantenim també en l'actualitat, encara que sigui a la distància. Com ha dit, per a vostè, la universitat era un món totalment desconegut. En quin moment decidís apostar per la docència? I també, per què va apostar per ser docent i investigadora? Pues jo decidisc apostar per la universitat, és a dir, jo acabo els meus estudis i decidís que m'agrada la docència i m'agrada la recerca. I també tinc una oportunitat, perquè jo sempre dic que hi ha que fer les coses bé, però també hi ha que tropeçar en l'oportunitat. I és cert que jo havia tingut ja aquestes experiències prèvies en aquests grups d'investigació i també tenia un expedient bo, no vaig a ocultar-ho, i en aquests moments estava acabant-se d'implantar psicologia en la Universitat de València. Per tant, em varen proposar quedar-me en el departament de psicologia clínica, jo m'orientava més per totes aquestes pràctiques que havia tingut en l'hospital per la psicologia clínica, llavors em van proposar entrar ahir com a docent. A mi m'encantava donar classes, però sempre he considerat que la investigació millora la docència, perquè tu aportes també, a través dels resultats d'aquesta investigació, i li dones a la docència una vessant més aplicada i per tant és més fàcil motivar a l'estudiantat.
i per tant jo aposto per la docència i per la recerca en el moment en què acabo els meus estudis i tinc l'oportunitat de fer la tesi doctoral, em donen una beca per a fer la tesi doctoral, però a més entre també en la universitat com els antics PNNs que entràvem i com a contractats i començàvem a fer carrera des d'aquesta figura. Vostè també té una extensa i brillant trajectòria com a investigadora. Què ens destacaria del seu treball científic? Pues jo vaig començar treballant investigant en història de la psicologia, la meva tesina, que aleshores feia tesina, el que ara ve a ser el TFG, el treball final de grau, però era tesina, la vaig fer sobre un psicòleg espanyol, sobre la psicologia espanyola, i després la tesis doctoral la vaig fer sobre la psicoanàlisi a Espanya i el paper de Freud. A mi això em va ajudar molt per a conèixer, ja dic, sempre m'agrada la història, per tant vaig començar aplicant estudiant aquesta història en la psicologia, coneixent, com dia Ebbinghaus a principi del segle XX, la psicologia tiene un largo pasado y una corta historia. Entonces, jo em vaig preocupar per aquesta corta història que tenia en aquells moments la psicologia, conèixer les principals escoles psicològiques, però al mateix temps sense perdre la vessant clínica de la psicologia, perquè també m'agrada molt la vessant aplicada. I ja des dels primers anys, quan acaba la tesi doctoral, ja comença a orientar la meva investigació amb la professora del barri cap a la infantesa i l'adolescència, i especialment en els grups més vulnerables, amb més factors de risc, i veure aquests xiquets i adolescents més vulnerables, com puguen ser els que tenen famílies desestructurades, és que tenen una conducta especialment desadaptada, i veure com variables de personalitat, variables emocionals, la família i l'escola contribueixen a aquests perfils i contribueixen a aquests comportaments, tant com a favorir-los com per a protegir els xiquets i les xiquetes d'aquests comportaments desadaptats. Llavors, això ha sigut el meu interès principal d'investigació, estudiar els grups més desfavorits, els grups més vulnerables, i veure com podem actuar en aquests grups, també amb programes d'intervenció en la família i en l'escola, per fer que aquests xiquets i xiquetes es puguin recuperar per a la societat i siguin persones adaptades socialment. Vostè és reconeguda i, de fet, ha estat premiada com a ser una dona ferma defensora de la conciliació, de que els treballadors i les treballadores puguen desenvolupar la seva carrera professional sense haver de renunciar a la seva vida personal. Vostè, que té dos filles, que ha sigut degana, que ha sigut vicerectora, que ara és rectora, com ha pogut fer-ho possible? Com ha pogut combinar aquesta trajectòria docent-investigadora amb càrrec de gestió amb una vida personal? Sí, soc defensora d'aquests principis. I jo ho he aconseguit perquè ha tingut al meu costat el meu home, que ha practicat aquesta corresponsabilitat, que ara és el terme que volem utilitzar, perquè realment la conciliació no sempre ens ajuda a les dones a no separar-nos, distanciar-nos de la docència i la investigació. La corresponsabilitat, la responsabilitat compartida en aquesta criança, és el que facilita el que no perdem el ritme també de la investigació. Jo he pogut fer totes les tasques de gestió que ha fet sense perdre el meu ritme investigador en la universitat, perquè el meu home ha estat ahir sempre donant-me suport en els moments en què jo he necessitat centrar-me més en la investigació, com pugui ser en els moments de promoció a titular d'universitat o en els moments de promocionar a càtedra d'universitat, i també en els moments en què, o en les etapes en les que jo he assumit càrrecs de gestió, que han sigut molts moments en càrrecs de gestió. Catedràtica, vicedegana, primera dona degana de la Facultat de Psicologia de la Universitat de València, després vicerectora d'Estudis, vicerectora de Professorat, d'Ordenació Acadèmica, de Sostenibilitat, fins ser elegida com a primera dona rectora de la Universitat de València. Ha sigut una trajectòria imparable d'assumir cada vegada noves responsabilitats amb el pas dels anys. Si vostè mira cap enrere,
quin és l'aprenentatge que s'endú de la seva trajectòria? Quins han estat els moments més complicats d'aquesta llarga trajectòria? Jo m'enduc com a experiència un coneixement profund de les persones i també de la nostra universitat. A mi m'ha agradat també apostar per la gestió, en la universitat en els diferents nivells, perquè pense que les coses es poden millorar, però per a millorar-les ens hem d'implicar, hem de treballar, hem d'aportar idees. I en aquest sentit, doncs, sempre he estat en la gestió, és cert que jo m'he implicat en la gestió, més directament, si bé vaig ser abans secretari de departament, però jo entre com a degana, primera degana, primer com a vicedegana, vaig estar sols un any, l'any següent ja hi havia eleccions i em vaig presentar a degana, com a degana, quan ja havia culminat, diríem, la meva promoció acadèmica. Havia, la càtedra va ser en el 2000 i el 2001 entre com a degana de la Facultat de Psicologia. I a més, les meves filles ja havien crescut, i per tant podien, ja eren com més autònomes, I per tant, és en el moment en què jo decidís optar per el decanat de Psicologia. Això em va permetre conèixer molt bé la nostra Facultat de Psicologia i fer millores en el que era, en el que ara és el pràcticum i sobretot en les pràctiques, també les infraestructures, perquè en aquell moment es va fer tot el pla director de la Facultat de Psicologia, l'edifici que ara tenim, rehabilitat, que va durar 5 anys, i per tant vàrem fer els primers laboratoris de psicologia allí, que la psicologia ja, bueno, en els últims anys, en les últimes dècades, pues, s'ha convertit en una psicologia científica important, una psicologia experimental, i per tant fent falta diferents tipus de laboratoris. Vàrem pensar ja en aquesta clínica psicològica que s'ha obert fa no arribar a 2 anys, però ja es va pensar en aquell moment. El que passa és que les obres sempre es dilaten més en el temps. I després, doncs, em va proposar el rector Tomàs ser vicerectora d'estudis i també vaig arribar en un moment complicat, tota la transformació de licenciatures i diplomatures a graus i els màsters des de l'Espai Europeu d'Educació Superior. Varen ser uns anys complicats perquè era transformar totes les titulacions de la Universitat de València. I quan vaig acabar aquesta etapa, doncs el rector Esteban Morcillo em va proposar assolir les responsabilitats de professorat i ordenació acadèmica, el qual em facilitava conèixer molt bé els departaments, les facultats, les persones, els equips deganals. Per mi ha sigut una experiència molt enriquidora perquè a mi m'agrada posar cara a les persones, m'agrada parlar amb les persones i realment això em va facilitar molt, molt conèixer a, jo no vull dir a totes les persones de la universitat, però a gran part de les persones de la universitat, a nivell personal i a nivell també de grups de gestió, com puguen ser equips deganals, directors de departament, secretaris de departament, directors d'instituts. I això per a mi va ser una experiència molt enriquidora. I ja després em va oferir assolir tot el tema de prevenció de riscos laborals, sostenibilitat, que és un àmbit també molt important en la nostra universitat. Per això de ser psicòloga, doncs, em va proposar portar també lo de prevenció de salut i seguretat i també va ser una experiència molt positiva perquè tot el que suposa, doncs, ajudar les persones i evitar riscos és important i m'agrada. Vam treballar molt bé des d'aquest comitè de seguretat i salut amb les seccions sindicals, els delegats sindicals i va ser una experiència molt positiva i tot el tema sostenibilitat que avui en dia té que ser un valor central d'una universitat i especialment d'una universitat pública. I ara mateix, en la seva opinió, quines són les principals reptes que té que fer front a la universitat i quines són les principals, per tant, preocupacions a les quals vostè, com a rectora, s'enfronta en el dia a dia? Pues, els principals reptes, un dels principals reptes que ara tenim, i precisament avui hem inaugurat unes jornades de treball d'un projecte europeu que hem aconseguit conjuntament amb 6 universitats europees més, un consorci de 7 universitats europees.
des d'una convocatòria europea que varen guanyar. No totes les universitats han aconseguit guanyar un projecte d'aquest nivell. I com comentava abans, amb representants de les 7 universitats, és un repte important la internacionalització, el ser una universitat europea, el que la mobilitat d'estudiants, d'investigadors i investigadores, de personal d'administració i serveis, siga fàcil. Realment puguem estudiar i moure'ns per Europa sense les traves de papers que avui en dia existeixen. Per tant, aquest repte és important. És molt important també el repte de treballar per la sostenibilitat, treballar els ODS, perquè som una universitat pública on hem de pensar en el planeta, hem de pensar en sensibilitzar els nostres estudiants, que seran els educadors i les educadores i els professionals de futur, amb aquests valors de sostenibilitat i també d'igualtat, d'una societat i d'una universitat inclusiva. Són valors que es consideren transversals i prioritaris en la nostra universitat. El valor de la igualtat, homes i dones, però també el valor de la igualtat com a una universitat totalment inclusiva, perquè sols així treballarem per una societat totalment inclusiva. Però ens enfrontem a dos importants reptes que no depenen de nosaltres, nosaltres sols podem reivindicar, però que són necessaris per a poder posar en pràctica tots aquests valors que estava comentant abans. I és el tema del finançament. Necessitem un millor finançament a les universitats públiques. Necessita també la Comunitat Valenciana un millor finançament. Ahir mateix vam estar en una entrevista amb la ministra d'Hisenda. Ella ho reconeix. Ella ho reconeix que la Comunitat Valenciana és la pitjor financiada en tot el sistema espanyol, la qual cosa és bona, i a més va parlar també de la importància d'incloure les universitats com un indicador, la població universitària com un indicador de finançament a les diferents comunitats autonòmiques. Per tant, això és important, és necessari, necessitem aquest finançament i després necessitem també que eliminin la taxa de reposició, perquè les plantilles s'envelleixen i necessitem rejuvenir aquesta plantilla i que, a més, la gent jove, amb formació, amb il·lusió, amb motivació per treballar en la nostra universitat, per investigar en la nostra universitat, no se'n tinguin que anar fora, sinó que puguen formar part del claustre de la universitat, de la comunitat universitària, puguen ser bons docents, bons investigadors i puguen fer transferència de coneixement. Aquesta taxa de reposició que ens va caure damunt en el 2012 està ja insostenible en aquests moments. Dic que no depèn de nosaltres, nosaltres la podríem gestionar, però necessitem que el govern prenga mesures clares i decidides al voltant d'aquests temes. Nosaltres, amb aquests recursos legals i econòmics, segur que podem millorar este funcionament de la universitat. Fins així la nostra entrevista. Rectora, moltíssimes gràcies per estar avui ací amb nosaltres i li reiterem l'enhorabona pel premi del grup Radio Gandia. Un plaer comentar tots aquests temes i aquestes idees i aquestes il·lusions. Ja sabem, Mavi Mestre va rebre este pròxim divendres aquest premi en la categoria d'educació en els premis Grupo Radio Gandia. Ja els ho ha dit i els ho recorde, que si vostès volen, poden anar i entrar i disfrutar d'aquesta gala, que per cert hi haurà premis, però també hi haurà espectacle musical, una gran producció musical de la mà de Belter Souls, companyia que es presenta el seu espectacle Joyful, del qual podran disfrutar en directe, si volen, passe pels estudis de Radio Gandia Ser, en el carrer Loreto, així proper d'esta plaça on estem, número 3436, diuen 8 entrades per anar a la gala dels Premis Grupo Radio Gandia d'aquest divendres. Els ho donen i a disfrutar. És el moment d'anar posant el punt i final al test de magasina Teresa Fora avui i ho fem amb la secció Natura Propera, que significa que ens anem a la muntanya de la mà de Toni Orengo per a que ens doni consells que podem aprofitar amb espècies que tenim ací, a les nostres muntanyes. I amb ell acabem. Gràcies per la seva atenció i demà en el magasin coneixerem a dues persones més premiades en aquesta edició número 10 dels Premis Grupo Radio Gandia.
Toni Orengo, Natura Propera i fins a demà. Avui parlarem del margalló. Margalló és una palmereta que trobem sovint per les nostres muntanyes. Una planta que és, ja diguem, silvestre, l'única palmera autòctona europea i que la Mediterrània es cria de manera, diguem-ne, fantàstica. Creix, és una planta absolutament frugal, en pocs nutrients i amb poca aigua creix esplendorosament. És una palmera molt elegant i que, a més, ha format part de la cultura valenciana pel fet de que és la coneguda palma, margalló, del qual s'han fet, sobretot, cabassos, barxes, s'han fet estores, bueno, s'han fet totes aquelles coses que avui en dia es fan en plàstic, diguem-ne, és un tèxtil, el tèxtil mediterrani per excel·lència. Avui el que fem és proposar-la com a planta ornamental, com a planta per tindre a casa o tindre-la, no sé, en un bancal, en una vora o en un marge, o inclús fer una bardissa de si volem que no passi ningú o que no passi cap animal. És una planta punxosa i forma una bardissa bastant impenetrable. Tot i que és una planta que la podem sembrar per llavor, agafant ara en la tardor els dàtils ben madurs, es poden traure el pinyol de dins del propi dàtil i sembrar-lo i esperar un temps, per això hauríem de tindre paciència suficient, 2 o 3 anys, perquè la planta començarà a tindre certa grandària. Una altra cosa que podem fer és anar a bancals abandonats o bancals que vagin a llaurar. És una planta que els pardalers porten les llavors que prèviament han ingerit i les seves dejeccions van sembrant per ací per allà i apareixen en alguns bancals margallonets ja de certa grandària, que el llaurador, quan va a tractorar el bancal o va a tirar, a vegades fins i tot tirar herbicides, pues diguem que ells el carrega, el tracta com una herba, com una mala herba més. Nosaltres el que podem fer és anar en un llegonet o en una aixadeta, extraure'l, excavar una miqueta per el costat, extraure'l, i una cosa que va bé sempre és retallar les arrels que estiguen danyades, que estiguen tallades, retallar-les una miqueta i deixar, pues això, el que és el sistema radicular, deixar-lo prou net, i si hi ha alguna fulla seca, alguna fulla que puga molestar, també la eliminarem perquè la planta no patisca en els primers estadis de la seva vida, que té poques arrels. Després, simplement, busquem un cossiol, que pot ser d'estos reciclats que tenim sempre per casa, i amb una terra bona, sobretot si, i millor encara si és terra de compost, que ens hem produït nosaltres, o una terra agrícola mesclada en terra de garrofer, per exemple, pues, simplement omplim el cossiolet, ja dic, en un substrat, en una terra de cert de qualitat, apretem una miqueta les vores i el que caldria fer ara simplement és regar-lo i tindre'l una temporadeta a l'ombra perquè la planta no patisca un excés d'insolació, que no s'asseque i que tranquil·lament vagi traient arrels noves. I pues això, una vegada ja té la planta el sistema radicular formal, ja dic que és una planta que aguanta directament el sol i aguanta temporades llargues sense aigua. És una magnífica planta, elegant sobretot, per tindre-la en un balcó, tindre-la al pati de casa, al terrat, o al bancal o al jardí de casa nostra, cadascú on li convinga. Jo dic que és molt fàcil de tindre-la i, sobretot, jo dic que és un rescat d'una planta que, en principi, pues, hauria de desaparèixer. És una ajuda que fem a la natura, en aquest cas.